Va, que acabarem amb una mica de música, perquè avui ens visita Bruno Oro. Segur que el coneixeu, vaja, molt conegut per la seva carrera com a actor. Però és que resulta que el Bruno Oro també té una carrera musical molt interessant, que l'ha portat ja a publicar 3 discos. El més nou, l'últim que ha fet, es titula Viatge de l'home que estornuda, i barreja jazz, ritmes cubans o fins i tot música electrònica. Avui ens presenta Wiseman. Bruno Oro! Hem volat per sobre del mar, agafats de les mans. Hem sentit el vent a la nit, com udola quan el deixen sol. Hem jugat a no ser ningú, a no tenir por. M'has cridat, somrient, des de l'altre món. T'he seguit, t'he plorat, m'has sentit des de lluny. Connectat a la ciència, apretant-me la mà, m'has dit, vine, sigues tinta de la meva ploma, i escriurem un vers al destí. Germà meu, vine a tremolar amb mi. Com 2 peixos per dins l'oceà, amb els ulls tancats, una mà a sobre d'un cap, cordes del viatge final. Jo ara m'adormo, no pateixis que torno, et deixo amb les bruixes. Tu somies, germà, enfonsa't al mar, amb els teus dits vermells. Potser tornes, potser no, però ha estat tan bonic ser al teu costat, respirant per tu, rient, plorant per tu, deixant-me guiar per tu cap a la llum que no fa ombra, la que s'empassa al mar i no torna mai.
Bruno Oro, un home que ho fa tot bé, actuar, cantar, tocar el piano, composar, ja ho heu vist i el continuareu veient, perquè segur que ens sentirem a parlar de la seva part també musical. Demà, atenció, perquè ens visita José Manuel Pinto, el fins ara porter del Barça. Li farem una entrevista, parlarem de futbol, però sobretot parlarem de la seva faceta musical, que és la que més vol explotar ara, i ja veureu que també dona molt de joc en aquesta nova faceta. Serà demà, que serà dimecres, però nosaltres, com cada dia, farem un divendres. Gràcies per haver-nos seguit una tarda més des de casa i gràcies al nostre públic, que avui són les dones de Roquetes del Baix Ebre. Moltes gràcies per haver vingut. Us esperem demà. Que vagi molt bé. Adéu.